Molt bon dia, viatgers! Com esteu? Avui som dilluns 8 de juny. Ja queden poquets dies per acabar l'escola, però aquí continuarem uns dies més, si us sembla bé, viatjant. Com ha anat el cap de setmana? Bé? Bueno, em va agradar molt la vostra reflexió sobre l'últim vídeo de l'Àfrica. Us va impactar molt que hagués d'escarbar el fang per treure aigua i netejar-se, tant ell com la roba, oi? I l'aigua que era bruta. La sort que tenim de viure on vivim, sí? Doncs he estat pensant que ja que queden molt pocs dies i ens agrada molt viatjar i conèixer la cultura d'altres països, què us sembla si avui tornem a agafar l'avió i ens n'anem a visitar un altre continent? Recordeu que vam començar viatjant a conèixer una mica a Europa. Ens en vam anar cap a l'Àsia per conèixer la Xina. Vam tornar a agafar l'avió i ens en vam anar al continent africà. I ara que ja hem vist una miqueta la cultura africana, dic, ostres, abans que s'acabi l'escola, si tornem a agafar l'avió i ens n'anem al continent més petit que hi ha al planeta Terra, que es diu Oceania? Oceanía, Australia, es la isla más grande del mundo y es la mayor parte del continente. Alrededor de Australia hay muchas zonas más pequeñas de tierra, como Nueva Zelanda, que son parte de Oceanía. En Australia viven animales únicos en el mundo, como el canguro y koalas. Y está la Gran Barrera de Coral, que es el arrecife de coral más grande del mundo. ¡Uau! Magnífico! Bé, doncs si us sembla, tornem a agafar aquest avió que tant us agrada, on hi ha turbulències i disfruteu cridant i mirant per la finestra aquests núvols tan impressionants que té el planeta Terra i ens n'anem. Us sembla bé? L'activitat d'avui serà la següent. Avui us toca a vosaltres, també, descobrir coses d'Austràlia, que ens pugueu explicar coses que heu trobat per internet o que us han explicat els pares o que heu pogut veure en un llibre, coses que no sapiguem nosaltres, doncs animals curiosos, menjar, cultura, esportistes famosos, edificis emblemàtics, per quins oceans està rodejada Austràlia. El que vulgueu, una sola cosa, la busqueu, us informeu, l'escriviu i podeu fer o enviar un vídeo i explicar-ho amb el dibuix o fotografies que hagueu imprès o si teniu un llibre ens ho ensenyeu o una foto, el que vulgueu, però almenys que nosaltres puguem aprendre coses d'Austràlia. Us sembla bé? Doncs va, aquesta setmana anirem viatjant una miqueta per Austràlia, que això ja està acabant, i coneixerem una cultura nova, sí? Doncs espero les vostres activitats i ens veiem demà. Petonats guapos!